El curs 2022-2023 ha quedat oficialment inaugurat a l'Ateneu Universitari Sant Pacià. El dia ha començat amb la celebració de l'Eucaristia presidida pel gran canceller de l'Ateneu, el cardenal Omella, i amb la participació de tota la comunitat universitària. Seguidament s'ha celebrat l'acte acadèmic, en què la intel·ligència artificial n'ha estat la protagonista. I és que enguany, la lliçó inaugural ha estat a càrrec del professor de la Facultat de Filosofia, Ricardo Mejía, que ha establert un diàleg entre la darrera recerca en filosofia i teologia sobre la intel·ligència artificial. Davant d'aquesta revolució tecnològica, diu Mejía, l'Església hi ha de jugar un paper. Penso que l'Església ha de poder respondre a aquests desafiaments amb seny, atenent al progrés tecnològic, però alhora defensant la dignitat humana, promovent-la en tot moment. Durant l'acte també s'ha repassat la memòria del curs passat, quan l'Ateneu va passar dels 650 alumnes sense comptar els instituts superiors vinculats. En el discurs del rector, Armand Puig ha destacat que l'Ateneu, després de 7 anys de vida, entra en una fase de consolidació amb veu pròpia dins el món universitari català. Per últim, el cardenal Omella ha clos l'acte encoratjant a mirar cap al futur amb humilitat i esperança i ha desitjat un molt bon curs a tothom. Podeu recuperar l'acte i la lliçó inaugural al canal de YouTube de l'Ateneu Universitari Sant Pacià.